A 4 dies perquè arribin els dies festius de Setmana Santa, el cert és que és molta la gent que des d'aquest cap de setmana gaudeix ja de vacances. Els primers turistes d'aquesta setmana de vacances es van deixar veure ja aquest cap de setmana per Cambrils. El bon clima i l'oferta gastronòmica de la ciutat han estat els atractius que han portat els primers visitants de la Setmana Santa a Cambrils. Hola a tothom, el turisme encapçala avui la nostra atenció informativa. Aquest dilluns, però, hi ha altres temes que ens ocupen i que repassem tot seguit. Cambrils compta ja amb el campanar de l'església de Sant Pere. Ahir es va inaugurar i el proper 13 de juny serà beneït de manera oficial. Un acte on hi va participar membres del consistori cambrilenc, de la Diputació de Tarragona, així com artistes que han participat de l'obra. Ahir va ser diumenge de Rams i van ser molts els cambrilencs i cambrilenques que es van acostar a l'església de Sant Pere de Cambrils per tal de beneir la seva palma, una celebració amb la que es dona inici a les diferents commemoracions de la Setmana Santa. El port de Cambrils serà per primera vegada port de sortida en 2 de les 4 etapes de la regata Cingladures, que ha estat presentada aquest matí a la seu del Club Nàutic de Cambrils. Es tracta de la regata més important del sud de Catalunya, amb 16 anys d'història. 31 embarcacions participaran en la 16a edició d'aquesta regata. El bon clima i l'oferta gastronòmica de Cambrils són alguns dels atractius que han portat els primers visitants de la Setmana Santa a la ciutat. Tot i que oficialment els dies festius no comencen fins divendres, el cert és que és molta ja la gent que fa vacances i tria la Costa Daurada per passar-les. Els primers turistes que visitaran el nostre municipi amb motiu de les vacances de Setmana Santa van arribar aquest cap de setmana. El passeig marítim es va convertir en l'espai perfecte per gaudir del bon clima i el temps lliure. Tot i que les vacances no han arribat oficialment, diumenge començava a veure's la importància de Cambrils com a destí turístic. Doncs aquest cap de setmana ha sigut un bon inici, ha sigut un bon exemple del que pot ser els dies de Setmana Santa. Hem tingut un cap de setmana amb força activitat, principalment turistes de proximitat, visitants que venien de la zona del Corredor de l'Ebre principalment i del centre, de tota la zona de Madrid. I bé, la feina ha sigut molt intensa i pot ser mostra del que vindrà. Patinar al costat del mar, per exemple, va ser una opció molt atractiva, tant com gaudir de l'oferta gastronòmica que ofereix el nostre municipi o senzillament relaxar-se a la platja. Els hotels van poder comprovar aquest increment del turisme amb una ocupació que dissabte gairebé va ser total. Diumenge, però, va baixar la meitat. I és que aquest cap de setmana suposa només un avenç del que vindrà la setmana vinent. Amb tot, el nostre municipi es prepara ja per rebre els turistes que passaran aquí els seus dies de Setmana Santa. L'afluència de turistes aquest cap de setmana no s'ha traslladat a les carreteres d'accés a Cambrils, com pot ser l'autopista AP7 o l'autovia A7. El seu trànsit aquest cap de setmana ha estat fluid i sense registrar incidències. Un cap de setmana, però, que per d'altres carreteres de la comarca del Baix Camp ha estat negre. De fet, ahir tenia lloc un accident mortal a les Borges del Camp, a la Nacional 420, quan un motorista de 44 anys de Corbera d'Ebre resultava mort en xocar amb un turisme conduït per un jove de 23 anys de Reus. La passada matinada, en canvi, no s'han registrat accidents a la xarxa viària catalana. Un cap de setmana, doncs, que posa en alerta els conductors per tal que extremin les precaucions aquesta Setmana Santa. La sortida s'esglaonarà en 2 fases, mentre que el retorn només es concentrarà en 2 dies i per això serà més conflictiu. El Servei Català de Trànsit preveu que l'operació sortida mobilitzarà més d'1 milió de vehicles a tot Catalunya, que es distribuiran en 2 fases, mentre que la previsió del retorn apunta que ho faran 795.000 vehicles en només 2 dies. Per això es posa en marxa el dispositiu especial de trànsit de Setmana Santa, un dels períodes festius amb més problemes de circulació viària a Catalunya. És per tot plegat que els Mossos d'Esquadra intensificaran també la seva presència a la xarxa viària catalana amb l'objectiu de reforçar la sensació de seguretat i control.